Arrel de la terrible pandèmia de la Covid-19 i amb l'objectiu de protegir i oferir la màxima seguretat als nostres pacients, a l'Institut de la Màcula hem instaurat una sèrie de mesures addicionals d'higiene, desinfecció i protecció adequades als protocols actuals per tal de poder garantir als nostres pacients la tranquil·litat de que el centre està lliure de transmissió del coronavirus. El nostre objectiu sempre ha sigut el benestar del pacient. És per això que més que mai volem que tinguin la certesa de que estem treballant d'una forma sèria i responsable i demanem que dipositin la màxima confiança en tot l'equip. A poc anirem reprenent l'activitat quirúrgica no urgent, amb el que reiniciarem els procediments de cirurgia de cataracta i cirurgia refractiva. De la mateixa manera, s'adoptaran les mesures necessàries al llarg de tot el procediment per tal que les cirurgies es puguin realitzar amb tota seguretat. Durant aquests mesos tan complexes que hem passat, hem dissenyat nous circuits en els que podran veure ateses totes les seves necessitats, introduint novetats importants en el diagnòstic i tractament de l'ull sec. No tinguin cap dubte que prioritzem el pacient per sobre de totes les coses. A partir del dilluns 25 de maig estarem tots encantats de poder visitar-los i atendre personalment la seva salut ocular.